Pim. Am. Blanca. Arcadi. Pim, pam. Ping, pong, am. Bala. Mar o muntanya? Muntanya. El Maresme, mar i muntanya. Cooperativa. El Monocle. L'Eixida. La Sàrria. Plat preferit? Qualsevol, menys les llenties amb xoricillo. Pa amb tomàquet i embotit. Bacallà amb samfaina. Anys de cooperativista? 4 anys des de que vam començar a treballar, 2 des de que estem constituïts. Uf, compta l'abacus? Anys que portes sent cooperativista? 2. Si jo et dic música, tu dius... Detallets perquè són de Mataró. Ballem. Concerts de festa major. A l'Eixida treballeu portant números d'altres cooperatives i sabem que la cosa està una mica absent. Veient això, creieu que és més segur treballar en una cooperativa que en una Big Tech? Evidentment, dependre d'un mateix, com és el cas de les cooperatives, sempre és més segur perquè depèn del teu esforç que no pas estar penjant d'uns caps pels quals tu ets un número. A Monocle sou penya jove i emprenedora i no seguiu el model Llados. Com és això? Per desgràcia, el model Llados és el que està més estès entre els joves. Nosaltres teníem clar que volíem treballar de forma col·lectiva i, per sort, vam conèixer moltes cooperatives, ens van acompanyar molt bé i justament això és el que ens defineix ara mateix. Pregunta per la Sàrria, anant directes al gra. Vosaltres creieu que teniu millors condicions laborals que els riders que treballen a una empresa que és sinònim de pillar-se un pet en castellà? Sí, clar, jo crec que sí, que tenim més bones condicions laborals que els que pillen el pet aquests de la bici, principalment perquè a nosaltres ningú ens roba el sou i triem el que passa dins la COPE com volem que siguin les nostres normes, lleis i coses que puguin passar aquí dins. Per un treball digne, cooperativisme.